Vinebres enguany, la població escollida per acollir l'11a Festa de la Clotxa de la Ribera d'Ebre. Aquesta celebració itinerant oferirà als visitants el plat tradicional per excel·lència de la comarca, la clotxa, un àpat amb uns marcats orígens de la cuina de pagès. El valor de la senzillesa i riquesa de la gastronomia local s'afegeix a l'acolliment als visitants que desplega la seu de la festa, que, com enguany, veu multiplicada la seva població. La implicació del poble que acull la festa de la clotxa és total. Pensa que està previst per unes 1.200 persones, això vol dir que quasi tripliquem la població que tenim nosaltres. Per tant, necessitem de molts voluntaris i la veritat val a dir que la gent d'aquí del poble ens ha donat tota classe de suport i pensem que ens en sortirem bé. La festa de la clotxa començarà diumenge a les 10 del matí amb la presentació del filòleg i professor de la URB, Pere Navarro. A continuació, i per un preu de 3 euros, començarà el repartiment de clotxes. La cloenda de la festa serà a les 12 del migdia amb l'actuació del grup de la comarca, Xaic. La festa també serà l'inici de les jornades gastronòmiques de la clotxa. Fins l'1 de maig hi participaran 17 restaurants de 9 pobles de la comarca. I espero que durant aquests dies aquests plats, alguns carregats de tradició, des d'aquí els podem veure darrere dels mitjans, i alguns altres carregats d'innovació, tots tinguin la capacitat de treure als seus restaurants tota la gent que participeu de la cultura i de la tradició de la nostra comarca. La principal novetat de les jornades gastronòmiques d'enguany és que els restaurants de la comarca incorporaran a les seues cartes un menú de clotxa, i no només la clotxa en si, amb la recepta tradicional i diverses variants de la mateixa. Diumenge, al finalitzar l'11a Festa de la Clotxa, es donarà a conèixer la població de la comarca que acollirà la propera edició.